Demà jugueu el primer partit d'aquesta nova edició de la Champions a casa, per fi, davant de la vostra afició. M'imagino que amb ganes de fer un bon partit, però m'agradaria preguntar-te per quin rival espereu. Aquest Young Boys, no sé si us pot servir una mica de referència al partit que va jugar contra l'Aston Villa, si l'espereu una mica més defensiu. No sé si espereu un Young Boys semblant al de la primera jornada. Gràcies. Okay, jetzt muss ich mir erstmal umstellen. Ara m'he d'acostumar a parlar alemany. Hem analitzat l'equip, com analitzem qualsevol equip. Han estat campions al passat, ja que aquest any, enguany, no han començat tan bé. Com l'Aston Villa hem vist que l'equip té molts bons jugadors que tenen bona velocitat. A la contra també juguen molt bé i hem de vigilar per això. I estem preparats per aquest equip. És un equip ben organitzat, és un equip jove però molt motivat i per això ens hem de preparar molt bé envers aquest equip. Què tal, Hansi? Ramon Salmurri de Catalunya Ràdio. Si agafem aquest binomi, aquests dos partits contra Osasuna i Young Boys, sembla que clar que has prioritzat l'estrena en Champions a casa i segurament això també té a veure el que va passar la primera jornada amb el Mónaco. Consideres que és el partit amb més pressió que has tingut des que ets entrenador del Barça? Bueno, al final estem en una situació, quan parles amb els jugadors, es tracta de la pressió, de gestionar-la. És el que hem de fer, gestionar-ho. I vosaltres també teniu pressió, també heu de fer el que cal. I volem guanyar com a jugadors. Hem de gestionar la pressió com a jugadors. I trobo que aquest partit, el partit amb el Mónaco, per exemple, ens hem d'oblidar. Després de 10 minuts tot va canviar, però aquí juguem a casa contra un equip que, com deia, és bona, que juga a la Champions per dret i que volen guanyar el seu partit. Som conscients per afrontar bé aquest partit. I a Osasuna havíem de prendre decisions i a partir d'allà hem de prendre noves decisions pels propers partits i el partit de diumenge, tots dos són molt importants i necessitem entrar frescos amb les cames fortes i és important i hem de tenir en compte què passarà també aquesta setmana. Hola, Hansi. Marta Ramon de RAC1. Et volia preguntar pel retorn de Frenkie de Jong. Què significa futbolísticament per tu poder recuperar un jugador d'aquestes característiques? La mosca. Què representa per tu recuperar Frenkie de Jong futbolísticament i sobretot quin pla hi ha amb ell tenint en compte que fa 5 mesos que està de baixa? Per començar, és una molt bona notícia. Tornar a tenir el Frenkie a l'equip, encara que només siguin 5 o 10 minuts. Ai, m'estic posant nerviós amb la mosca. És quelcom que per nosaltres és molt important. Sí, veiem que hi ha també una mica de moviment. Hem tingut jugadors lesionats i després d'octubre recuperarem 3 jugadors. I com a entrenador, per mi i per l'equip, tots ens alegrem quan els jugadors tornen. I també li anirà bé al Frenkie després de tant de temps tornar a jugar amb l'equip, tornar a ser allà. També estar amb els jugadors més joves del vestidor, ajudar l'equip, donar-ho tot. I hem parlat d'això, estar allà. I si té una oportunitat de jugar, evidentment jugarà. No sé si jugarà els 45 minuts, potser 20 o 10 minuts, i això li anirà bé, en la meva opinió. Bon dia, Hansi. Aquí Francesc Latorre de TV3 i el canal Esport 3. Tant al camp d'Osasuna, sobretot, però també contra el Villarreal, el Barça va patir per culpa de les transicions, dels contraatacs de l'equip rival. Què ha de fer millor el Barça per evitar o minimitzar aquestes situacions de contraatac que poden ser perilloses amb la defensa tan avançada?
Per començar, si fas masses errades, com va passar amb la Osasuna, és més difícil defensar les coses. Precisament quan l'equip sap molt jugar, l'altre equip juga molt bé al contraatac, has de fer menys errades, controlar la pilota amb la nostra qualitat, això s'ha de fer al terreny de joc, i el Barça i els jugadors fan molt bé això. Quan tenen la pilota, quan tenim la pilota, sabem com jugar amb la pilota, com combinar, tenir una bona posició, posicionar-nos bé, i és important fer menys errades en aquests casos. El més important per guanyar contra els equips és també tenir una bona defensa. Són responsabilitats que hem d'assumir, tots els jugadors, i tots ho hem de tenir clar, que tots tenim la nostra responsabilitat al terreny de joc. Hola, míster. Bon dia. Adrià Alberts, en directe pel Que t'hi jugues de Ser Catalunya. Surto una mica del partit de demà. Volia preguntar-li si ahir va veure el derbi madrileny entre l'Atlético i el Madrid i el que va passar amb el llançament d'objectes al camp, es va haver de parar el partit. No va veure. Li pregunto igualment, vostè seria partidari d'eliminar tots els radicals dels estadis? No sé què va passar exactament ahir. Què va passar exactament? Van llançar objectes al camp i es va haver de suspendre durant uns minuts el derbi madrileny. Aquests objectes els va llançar una part de l'afició radical de l'Atlético de Madrid a una de les porteries. Trobo que s'ha d'identificar aquesta gent i s'ha de sancionar. És difícil, no? Quan hi ha tants assistents, però això no s'ha de fer al futbol. Hem de recolzar només els dos equips, i és l'únic que puc dir pel que fa a això. Buenas tardes, mister Alfredo Martínez, Onda Cero. La derrota l'altre dia en Mònaco condiciona moltíssim el futur del Barça en aquesta competició. Entenc que hi ha molt poc marge d'error per la dura competència que hi ha i la curta durada de la competició. Amb l'equip, crec que el Young Boys començarem al millor equip per nostra banda per jugar contra el Young Boys, i som molt conscients i volem guanyar el partit. Vam perdre el primer partit, però... No, perdona, ells van perdre el primer partit, però per això no ens hem de confiar. Va anar com va anar. I ara es tracta d'aconseguir els primers 3 punts a casa. No sabem com serà la propera Champions, quants punts necessitarem amb la nova Champions, i això ho hem de tenir molt present des del principi, i hem d'acumular tants punts com sigui possible des del començament. Jordi Batalla, sí. Sí, hola Hansi, Jordi Batalla, Mundo Deportivo. A mi m'agradaria preguntar-te per les baixes, sobretot en el mig del camp, sense Eric Garcia, que ha jugat de pivot en aquests últims partits. Quines alternatives contemples i si Frenkie, ja has dit que no serà de titular, però creus que pot tenir més minuts dels que preveies al principi? Gràcies. En el cas del Frenkie, hem de veure com va el partit, com evoluciona el partit. Amb la targeta vermella i el bloqueig de l'Eric hem perdut un migcampista, i si comptem els jugadors no ens queden massa jugadors en aquesta posició. El mig del cap és impossible, és molt important, volia dir, que es facin poques errades enmig del camp. Tenir la pilota, controlar la pilota i imposar-nos al nostre estil de joc. Carlos Ruiz Pérez. Hola, Carlos Ruiz Pérez, del diari La Vanguardia. El Barça només ha guanyat a la Champions 10 dels últims 25 partits. Vostè ha estat fora fins fa uns mesos del Barça. Creu que el Barça ha de tornar a guanyar-se el respecte dels equips? Creu que des de fora els altres equips no el respecten com el respectaven abans? Esportivament.
bin hier, klar, und dann haben wir das eine Spiel gegen Monaco verloren. Hem perdut un partit contra el Mónaco, però no m'ha entès tot això. In der letzten Saison passiert ist oder El que va passar la darrera temporada o més enllà, crec que és important das möchte der Verein, möchte aber die Mannschaft. Wir wollen i és el que vol l'equip i el club. Volem tenir èxit a la Champions i per això hem de guanyar partits. sehr positiv, was I jo soc molt optimista, molt positiu pel que fa tot plegat, perquè l'equip juga bé, pot jugar bé, un futbol molt atractiu, den Respekt wieder arbeiten müssen, dann müssen i si hem de tornar a guanyar-nos el respecte, ho haurem de fer, i és el que farem, precisament. ¿Qué tal, mister? Muy buenas. David Bernabéu, Diario Sport TV. Chesney está en Barcelona. Chesney està al Barça, ha aterrat aquest matí, està fent el reconeixement mèdic, i el lògic és pensar que vostè ha defensat públicament els darrers dies el treball d'Iñaki Peña, però a priori un porter de la trajectòria del Chesney de nivell mundial dels darrers 10 anys, si s'acaba de retirar, si decideix venir a Barcelona perquè el Barça el truca, és perquè pensa que ha de ser titular, protagonista. La pregunta és si el Chesney ve precisament per ser titular al Barça o no. No parlo dels jugadors que encara no estan a l'equip, dins de l'equip, i encara no està a l'equip. Però els jugadors que són al Barça no poden rebre una garantia. Si seran els primers o els titulars, això no es pot garantir. Una pregunta en alemán, si possible. Una pregunta en alemany. Lukas Werter vom Schweizer Zeitung Blick. Sie hatten ja einen sehr guten Saisonstart. Jetzt, wenn man dieses Han començat una bona temporada, llevat el partit que va tenir amb el Mónaco, i també hi ha un canvi dels preparatius després del partit amb l'Osasuna per recuperar la ratxa, o esteu preparant com abans d'aquell equip, com si haguéssiu guanyat aquell partit amb l'Osasuna. Tant se val si guanyes o perds els partits. Pel que fa a la preparació, la situació que visc amb l'equip està molt concentrat, molt enfocat, i s'ho passen bé entrenant i jugant els partits. I aquesta mentalitat de l'equip i l'ambient de l'equip és el que vivim dia rere dia. I realment és un equip. I m'ho passo molt bé entrenant amb ells. Hallo, Nils Henke, auch aus der Schweiz von 20 Minuten. També en 20 minuts a Suïssa. Al principi han dit que l'equip és un equip amb jugadors joves. Quins jugadors destacaria de l'equip? Abans he respost també. He parlat amb el Sergi, també amb alemany, i em mirava, i pensava parlar amb alemany, i m'ha mirat pensant, què m'estàs dient? Però està bé. Quan un deixa de saber si està parlant alemany, anglès, el que sigui, i tot seria més fàcil si sempre parléssim en castellà o català, estaria molt content, però l'equip i els jugadors està molt bé. Hi ha bons jugadors ràpids, que poden anar bé a la contra, en profunditat també, i és un equip complet, diria jo. És important que els jugadors sàpiguen què els espera. Guten Morgen, hola, soy periodista polaco, yo hablo un poco español. Soc de Polònia, parlo una mica d'espanyol. Què pot aportar al Barcelona? Chesney? Ha parlat amb ell, amb el Chesney? Sí, he parlat amb ell, però no puc dir res més. Abans ho he dit, que pel que fa als jugadors, si és cada setmana encara, o el dissabte, no va ser el dissabte, potser podré parlar d'això llavors, el cada setmana. Gràcies, bona tarda. Super. Gràcies.